Jo em dic Abel Camps, sóc formador d'un PFI d'informàtica i bé, vinc a explicar la meva experiència en l'aplicació de la ludificació, gamificació a dins de l'aula. Abans de res m'agradaria fer un petit preàmbul sobre el que és la gamificació, que no és, a vegades es pot confondre amb jugar, sinó més aviat aplicar aquells conceptes dels jocs o dels videojocs en altres àmbits, no? En aquest cas en l'àmbit de l'aula. Amb això vull dir no és que sigui incompatible jugar amb la gamificació, però és aquesta aplicació de què? De quins conceptes? Jo vaig anar a un taller, un monogràfic amb un projecte anomenat Codemob. En aquest projecte ens van explicar doncs, algunes coses i una d'elles eren els conceptes de gamificació. Allà vaig aprendre una cosa que feia temps que tenia ganes d'aplicar a l'aula però no sabia com. No? Quins són els ítems importants, no?, per tal de poder gamificar les teves sessions? Aleshores, vull dir, per fer un repàs així una miqueta ràpid, seria el repte, la progressió, els premis, els objectes, totes aquestes coses són les que a nosaltres ens atrapen en un joc. Jo sóc molt de l'època dels 80, no?, i dels videojocs, aleshores, clar, sempre m'havia atret aquest tema. Aleshores, després d'aquesta experiència a Croàcia, que va ser on vam fer això, vaig començar a pensar en una idea, vam pensar una idea a classe, que era la de fer com una espècie de barreja entre joc de l'oca i Monopoly. No? Aquesta barreja de joc de l'oca i Monopoly, quina era? La meva manera de donar les classes és que jo als nanos els dono tasques, ells les realitzen o intenten realitzar-les, busquen la informació, es busquen la vida i després això ho tractem a classe. Una vegada tractat a classe els queda molt més clara la lliçó, però el primer que fan són les tasques i busquen com fer-les. Després les tractem a l'aula i després tenen l'oportunitat d'anar tornant a entregar els exercicis fins que els hi surtin millor. D'aquesta manera integren bé el coneixement. Vaig pensar que amb aquest joc de la OCA i el Monopoly, jo el que vaig fer va ser, bueno, doncs, posarem les tasques, no?, i les posarem de manera progressiva i cada X tasques o les tasques que jo vull reforçar els hi premio amb un objecte. Aquests objectes, al tanto, poden ser, són objectes per guanyar punts de la nota de veritat, de la formació, però també són punts d'experiència que ells els motiven. Hi ha una taula de rangs que ells mateixos veuen la progressió que fan. Jo penseu que treballo amb adolescents, aleshores la immediatesa és molt important per aquest col·lectiu. El fet que ells vagin podent veure el seu progrés reforça aquell concepte de paciència que per als adults ens és més fàcil que per als adolescents. Aleshores, què és el que faig jo aquí? Faig les assignatures troncals i també tinc assignatures branques. Aquestes són les que hi ha nanos que no arriben tan fàcilment com d'altres. Això em permet a mi a l'aula dotar-li de diferents velocitats. Els nanos que assoleixen els nivells encara tenen feina per fer i aprofundir. Això no els influenciarà els influenciarà indirectament la nota, perquè l'objecte pot donar-te un punt, pot donar la possibilitat de fer-me una pregunta a l'examen. També pot ser un objecte que els serveixi per jugar 20 minuts en un videojoc. La qüestió és que els nanos tinguin ganes de superar el repte i veure quin és el premi que hi ha després d'aquest repte. A la meva experiència, penseu, jo sóc neòfit amb això, és la primera vegada que aplico aquesta experiència a l'aula. Aleshores m'he trobat doncs, que no ho tenia tot lligat. Hi havia coses que s'han trobat a faltar al llarg del curs, però perquè també hi ha la meva inexperiència i aquest any ha estat una prova pilot que ho hem fet juntament amb els nanos. Aquestes targes d'aquí, com podeu veure, és una miqueta com jo les poso en ordre. No? Els nanos havien de fer uns exercicis i com més difícil l'exercici, al final li donava un objecte. Representa que una vegada acabat aquest recorregut, els nanos doncs, han assolit un nivell en una assignatura. Aquesta és una miqueta una definició de les targes, i falten coses, no? El títol, la descripció,
els punts que pot valdre, que pot donar aquesta carta i l'objecte. No? Aquest disseny l'han fet els meus alumnes. Vull dir que hi trobo a faltar coses, però també va ser maco i interessant el fet de que els nanos s'impliquessin en el mateix disseny del joc. Després, el que us deia de la taula de rangs, que bé, em van fer servir una altra. Aquesta era la meva proposta, però no els hi va agradar. Aleshores, això són coses amb les que també tenim que lidiar. No? La taula de rangs és molt important realment, perquè és allò que els nanos van veient, aquella progressió. I sense això, seria com, i per què faig això, profe? No? En aquest punt és on ells veuen, hosti, pues ja estic més guai, estic més endavant, més endarrere. És que abans m'he trobat que no tenia gaire temps i ara estic una mica nerviós amb això. Vale. Mira que obrir-lo amb el Word. Ja, no ho sento. És veritat, eh? Mira que jo obro normalment amb ODT. Eh? És que estic molt nerviós. És que el Word... Vale. Bé, els objectius que jo volia tenir amb els nanos, realment, tot i que l'experiència no va acabar completada, sí que vaig assolir els objectius que eren mantenir l'interès del grup de la classe. Durant el temps que el joc l'he tingut actiu, perquè al final de tot sí que me n'he adonat que has de tenir tot el tema molt ben lligat. Si no tens tot el joc lligat, al final s'acaba perdent l'interès. I aquí, si mai voleu portar aquesta pràctica en el vostre àmbit, sí que seria important que tinguéssiu tot el recorregut fet. De totes maneres, vaig assolir els objectius de que els nanos van mantenir l'interès, es van modular els tempos de l'aula, la qual cosa és superimportant. Quan un nano no sabia el que fer, sempre tenia una cosa per fer. Els nanos que anaven més lents podien anar fent i els nanos que anaven més ràpids no se m'avorrien mai, i això és superimportant. Vaig fer la classe més autònoma interactiva, els nanos sabien el que havien de fer, anaven a buscar l'exercici que més de gust els hi venia a fer, i això també va molt bé per la dinàmica, i òbviament es van fer les classes més divertides. Ja vaig fer tot un anàlisi, però no he tingut temps aquí d'explicar-lo. De totes maneres, us animo que si teniu alguna pregunta o teniu algun dubte a resoldre, doncs, durant el cafè o així entre passillos, estaré encantat de poder-vos explicar la meva experiència. Doncs això és tot. Moltes gràcies.